us vull recomanar un còmic diferent que vaig descobrir en el Club de Lectures Viatgeres que organitzem a la nostra biblioteca. És aquest que us presento. Es titula El fotógrafo. El fotógrafo és el resultat del treball conjunt del fotògraf Didier Lefebvre, el dibuixant Emmanuel Guibert i el color i la maquetació són obra de Frédéric Lemercier. El còmic està basat en les experiències i el material fotogràfic del desaparegut Lefebvre durant el seu viatge a Pakistan i Afganistan l'any 1986. Metges Sense Fronteres li va encomanar fer un reportatge que il·lustrés aquest viatge i la construcció d'un hospital de guerra durant el conflicte entre Rússia i Afganistan. La història et captiva des del primer moment, perquè el que importa són les persones, admirant la gran tasca de l'equip sanitari d'aquesta ONG, commogut per les malaurances del protagonista i patint per la situació que ha de viure la població civil, tot al voltant de paradoxes sorprenents. El més interessant és la combinació de fotografies amb els magnífics dibuixos, creant un gènere innovador dins del còmics de viatges. A les biblioteques trobareu dues edicions, la primera, dividida en tres parts, publicada entre l'any 2003 i 2006, ja descatalogada. I la darrera edició, que agrupa les tres parts en un únic volum integral. Un còmic que de ben segur quedarà fotografiat en la vostra ment.